D'aquesta manera sona el nou himne del poble de Jesús. La seva presentació en públic es va fer el cap de setmana per commemorar el 20è aniversari de l'aprovació del decret que permetia la constitució de l'entitat municipal descentralitzada. La composició compta amb la música de Manel Martínez i Solà, la lletra d'Antoni Perulles i els arranjaments han anat a càrrec d'Agustí Roé. Per a nosaltres és important els 20 anys de celebració, però volíem que quedés també constància d'aquesta celebració en l'himne al nostre poble. Tenim l'escut, tenim la bandera, feia falta l'himne, ha sigut molt emocionant. Jo crec que és un himne que la gent se'l farà seu i, per tant, crec que és un moment històric per al nostre poble poder fer la presentació de l'himne. L'acte institucional va estar carregat d'emotivitat, amb reconeixements a les entitats del poble i als membres de la primera Junta Gestora de l'MD de Jesús, així com a tots els que han exercit de regidors durant els 20 anys de l'entitat. La commemoració es va convertir, a més, en un acte de reivindicació d'aquesta figura administrativa, just en el moment en què el govern espanyol vol centralitzar competències. Tenim l'amenaça d'aquesta llei no només a les entitats municipals descentralitzades, sinó també a tots els municipis, i una administració com la nostra, que se sap administrar i que té uns serveis molt necessaris per al poble, esperem que també els poguéssim salvar.